Moltes, moltes emocions. És el pare que surt de la feina una hora abans per veure la nena ballant. Escoles vives compartint sintonies. Enguany les directores de les quatre escoles públiques de Sarrià han estat les encarregades de fer el pregó de la festa major, una ocasió per fer visible la tasca que fan els centres educatius del barri. Vam pensar que el més important a l'hora de preparar-ho no era tant el que pensàvem nosaltres com a responsables d'escola, sinó què opinaven els nens i les nenes i els mestres sobre la festa major. Aquest pregó fet amb idees dels nens i nenes i d'algun mestre ha servit per explicar les emocions i les vivències que es tenen any rere any a la festa major. Caminar pel carrer tots junts amb música m'emociona. M'ha sorprès que realment ho viuen amb molta intensitat, que és un moment que els agrada, és l'inici de l'escola, es troben amb els companys de les altres escoles, aprenen danses. Mostra una identitat cultural, unes tradicions, una manera de fer i de ser. Les escoles també han volgut transmetre quin és el seu paper a Sarrià. És molt important tenir en compte que el barri, diem-ne, el fem també des de les escoles i que fer escola és barri. En aquesta idea, diem-ne, ens agrada molt entendre que l'escola no és una paret, no és un edifici, sinó és sortir al barri, conèixer les altres escoles, els altres nens i nenes, què hi viuen al barri i què hi passa. Aprendre des d'aquesta realitat.